concursos literaris, conferències o trobades amb autors. Cada vegada el nostre territori omple més de literatura i escriptura les seues agendes culturals. Això també es nota en el descobriment i l'èxit d'autors d'aquesta zona, com el senyenc Marcos Nieto, que per Amazon està triomfant amb les seues novel·les. Un altre exemple d'aquesta tendència literària és l'inici de la nova edició del concurs de microrelats Sergio Besser a la comarca dels Ports. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dimecres 14 de febrer. Avui els parlem de com la literatura cada vegada pren més rellevància al nostre territori, però també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Móra d'Ebre demana millores a les vies de comunicació. En una reunió amb el Ministeri de Foment s'ha sol·licitat un pas elevat per a vianants a la Nacional 420. Peníscola és un dels principals referents turístics del Baix Maestrat. Ara, un estudi de l'Agència Valenciana del Turisme demostra que els visitants també aprofiten la localitat per gaudir de la gastronomia. Meritxell Roger, la nova alcaldessa de Tortosa, vol renegociar el conveni amb Adif per tornar a gestionar els terrenys de l'estació de tren, que actualment estan en desús. Morella celebra avui, 14 de febrer, dues importants efemèrides: el compliment dels 345 anys del vot seccional, les festes celebrades cada 6 anys en honor a la patrona, i el 140 aniversari de la rebuda del títol de ciutat. La compra i la venda per internet cada vegada triomfa més. Els productes més venuts són roba, electrodomèstics i complements, però ara s'hi suma un nou element: els llibres en paper i la lectura digital. Marcos Nieto és un escriptor senyenc que, juntament amb la seva dona, estan triomfant a l'Amazon i han venut milers d'exemplars de les seues novel·les. Marcos Nieto i Marta Martín són els noms de dos veïns de la Sènia que es dediquen exclusivament a escriure. La curiositat, però, no és aquesta. Tenen venda exclusiva per l'Amazon, una de les plataformes més exitoses de venda online. Ells et permeten tindre els llibres en exclusiva o no en exclusiva. El que passa és que si estàs en exclusiva en ells, tens uns avantatges que no tens de l'altra forma. Amazon ven el 70% dels llibres que es venen a Espanya, jo diria que al món. Llavors jo he fet la prova de tindre els llibres a altres puestos i no servís per a res. L'escriptor ha tocat moltes temàtiques. De fet, la seva careta polifacètica li ha permès obrir-se a milers d'escriptors que el segueixen. Marcos escriu amb la seva dona, Marta Martín, que també triomfa a l'Amazon. Ara estan duent a terme un projecte comú. Bueno, ahora estamos escribiendo dos. Una a medias con Marcos y otra en plan terror. La parella novel·lista ha venut milers de novel·les a través de la plataforma online. Ell n'ha escrit més d'una desena i ella porta el mateix camí. Comprar per internet també té els seus hàndicaps. Ells aconsellen llegir bé la sinopsis abans de fer la compra. La plataforma Amazon va començar com una llibreria, tot i que ara la venda de tot tipus de productes és el motiu pel qual gairebé tothom el coneix. Fets com aquests de Marcos i Marta demostren que l'empresa cuida els seus principis i referma la seva estricta relació amb la literatura. Seguim parlant d'escriptura, i és que des d'avui i fins el 25 de març hi ha temps per presentar els microrelats o tuitrelats de la cinquena edició del concurs Sergio Besser. Aquest certamen literari està organitzat per l'Associació Cultural El Club dels Amics de la Ràdio i l'empresa Comunicacions dels Ports. Les publicacions han de comptar amb una extensió màxima de 250 paraules, els microrelats, i 280 caràcters, els tuitrelats, i han d'incloure la paraula sexeni. El lliurament de premis del concurs serà el 28 d'abril. Hi ha diversos premis per categoria en la secció infantil i la juvenil seran un cap de setmana d'aventura a Saltapins i una targeta amb valor de 100 euros. Per a la secció d'adults, un cap de setmana gastronòmic als Ports, que inclou allotjament als apartaments Rojo i Naranja, un dinar o sopar al Mesón del Pastor i una targeta amb valor de 300 euros. Per al guanyador del tuit relat, s'atorgarà el premi d'un dinar o sopar al restaurant de Luan i una targeta amb valor de 100 euros. Les bases es poden consultar al web comarquesnord.cat.
Móra d'Ebre vol ampliar les seves vies de comunicació i crear noves infraestructures que permetin l'accés al polígon de la Verdaguera o inclús que millorin la comunicació a Móra la Nova pels vianants. Joan Pinyol, l'alcalde de la capital de la Ribera d'Ebre, s'ha reunit aquesta setmana amb el Ministeri de Foment per abordar aquestes i altres qüestions. Un dels propers objectius de Móra d'Ebre és crear un pas elevat per sobre de la Nacional 420, des de la urbanització de la Verdeguera fins al polígon. Els motius? Atès que en aquests moments doncs, comença un cert moviment de gent en aquell indret i creuar aquella carretera doncs, cada dia és més difícil i més complicat, sense deixar de banda que a més també hi ha altres empreses que tenen ubicació en aquest polígon industrial i que comencen a generar ocupació, i això ens preocupa perquè realment no puguem tindre el dia de demà algun tipus de desgràcia. Sabem que això no és fàcil, sabem que això té costos, però bueno, miraríem com i de quina manera podríem treballar les diverses institucions de forma plegada, també fa Foment com la pròpia Ajuntament, per veure com som capaços de tirar endavant aquest tema. Un possible pas elevat per accedir a peu al polígon suposaria el benefici a desenes d'empreses ubicades aquí. La millora del sòl també suposaria la segura accessibilitat a la primera fase de la Verdeguera. El municipi també vol estudiar la possibilitat de fer un accés directe al polígon des de la mateixa rotonda. Un dels projectes pel qual l'Ajuntament de Móra d'Ebre ja té el vistiplau és la cessió de la Glorieta per millorar-ne la seva estètica. Amb l'afany d'ampliar i millorar les infraestructures i la comunicació entre Móra d'Ebre i Móra la Nova, també està previst que Foment tiri endavant un projecte que està al damunt de la taula, que permetria crear un carril bici per l'antiga Nacional i també ampliar la vorera fins a 2 metres perquè els vianants tinguessin millor comunicació a peu entre els dos municipis. Un succés ha alterat aquest matí la jornada a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Un dels vehicles que estava estacionat al pàrquing situat a l'accés s'ha precipitat i ha caigut a la part inferior, provocant destrosses a l'escala metàl·lica instal·lada recentment, així com a un dels vehicles que estaven estacionats a la part inferior. La principal hipòtesi amb què treballa la policia local és que el turisme no havia quedat ben frenat i que s'ha desplaçat afavorit pel desnivell d'aquest punt. A l'interior del cotxe no hi havia cap ocupant quan s'ha precipitat. L'accident ha tingut lloc en un dels emplaçaments que serveixen per estacionar els cotxes a les immediacions de l'hospital. El fossat existent en aquest punt de les muralles sobre les quals està construït el centre és usat des de fa dècades com a aparcament. El Departament de Salut i l'Ajuntament han projectat la construcció d'un nou pàrquing a la part inferior del turó que ha de resoldre la saturació de vehicles que cada dia accedeixen al Verge de la Cinta de Tortosa. Un de cada 3 turistes que visiten Peníscola ho fa per l'oferta gastronòmica del municipi. Això és part del resultat d'un estudi de l'Agència Valenciana del Turisme que ha sigut confirmat per les dades registrades en les oficines d'informació turística de la localitat. Des de fa 19 anys, tant les autoritats com els restauradors del municipi han apostat per promocionar la cuina típica basada en els productes del mar i en els vegetals i hortalisses quilòmetre zero. I bueno, pues els resultats estan ahí, no? Després de 19 anys, després del gran esforç que s'ha fet per part del sector empresarial, per part dels cuiners, per part de tota la gent que se dedica a la gastronomia i a l'hostaleria de Peníscola, pues dir que Peníscola és un dels destins turístics que millor comportament té i a millor la gastronomia és un dels plats forts que tenim, no? D'altra banda, l'estudi de l'Agència Valenciana del Turisme revela que 71,24% dels visitants de Peníscola són de nacionalitat espanyola, procedents principalment de Madrid, Catalunya, Comunitat Valenciana, Aragó i País Basc. 49,88% d'ells viatja en família i 36,24% ho fa en parella. Per a les autoritats del municipi, el principal objectiu a complir és oferir noves activitats recreatives per als turistes i, a més, millors serveis. Un d'ells ha sigut estrenat aquesta setmana en la Platja Nord, enfront de l'oficina de turisme. És un carregador per a mòbils i per a iPads, completament solar, sense toma elèctrica. I bueno, són 2 palmeres que ha tocat per província. Una s'ha muntat a Benicàssim, l'altra s'ha muntat aquí, en el Passeig de Peníscola. Aquesta palmera solar ha sigut un obsequi de l'Agència Valenciana del Turisme. 75.000 euros. Aquesta xifra és el romanent positiu amb el que ha tancat el 2017 l'Ajuntament de Vilafranca. La liquidació de l'anualitat anterior s'ha donat a conèixer al plenari del mes de febrer,
on la majoria de punts s'han centrat en demanar ajudes en matèria turística. L'objectiu, donar més impuls a la construcció del centre de visitants a l'antic edifici de la Llotja. Gràcies a unes subvencions de la Diputació de Castelló, l'Ajuntament de Vilafranca ja té en marxa l'adaptació de l'edifici de la Llotja en el futur centre de turisme. Ara, a més de les infraestructures, cal dotar-lo també de continguts i és per això que el Consistori Vilafranquí ha aprovat al plenari de febrer sol·licitar unes ajudes a l'Agència Valenciana del Turisme enfocades a la millora i competitivitat dels recursos turístics. Tenim idea d'ubicar en este local una com una botiga, com una tenda en productes artesanals, locals, també comarcals, i diferents merchandising sobre temes turístics del poble. En relació a continuar explotant els atractius turístics del municipi, també s'han demanat unes subvencions per potenciar el Festival de Música de la localitat i reforçar el personal a l'oficina de turisme. En un pressupost de 3.600 euros, i en el subprograma 2.3 la contractació d'un informador turístic per als mesos de juny, juliol, agost i setembre per a reforçar un poc els serveis turístics en aquests mesos de màxima afluència de visitants, en un pressupost de 5.430 euros per a la contractació d'un diplomat en turisme. Una sessió plenària que ha acabat amb el comiat a Rosa Maria Minguet, qui ha estat secretària interventora del consistori els darrers 15 anys. Uns moments emotius que han servit per repassar la seva feina a l'Ajuntament de Vilafranca i el paper que ha desenvolupat durant aquest temps. La nova alcaldessa de Tortosa es fixa com a un objectiu de la seva tasca durant els pròxims mesos aconseguir renegociar el conveni amb Foment i Adif per recuperar els terrenys en desús a l'estació de tren. Meritxell Roger apunta aquesta i algunes actuacions al nucli antic com a eixos de la seva gestió al govern durant el que queda de mandat. D'altra banda, la reorganització del Cartipàs suposarà la creació d'una nova àrea, la del sector primari. El conveni signat el 2006 entre l'Ajuntament de Tortosa i el gestor ferroviari Adif preveu que la ciutat pagui 4 milions d'euros per recuperar una superfície de més de 22.000 metres quadrats. És la part de vies que van quedar en desús des que el 1996 els trens de llarg recorregut van deixar de passar per l'estació i que Tortosa vol aprofitar urbanísticament. Fins ara el govern de Ferran Bel havia considerat excessiu l'import demanat per l'Estat i ara la nova alcaldessa es marca com a objectiu poder adequar el valor per adquirir els terrenys. Una de les actuacions que vull fer o de les accions que vull fer és tornar a reunir-me, en aquest cas ja com a alcaldessa, a nivell del Ministeri de Foment i de representants d'Adif per tal de sol·licitar reemprendre aquest conveni que entenem que no és viable per a la ciutat i que pugui ser a uns preus o amb unes condicions que nosaltres poguéssim adquirir. Roger va avançar que abans de l'estiu preveuen tenir a les mans el projecte executiu i iniciar la licitació de l'obra que ha de resoldre la plaça al davant de la catedral i que l'ha de fer compatible amb les restes arqueològiques trobades. Un altre projecte al nucli antic, el de la prolongació del passeig de Ronda, també començarà enguany. El nomenament com a alcaldessa i l'entrada d'un nou regidor al govern suposarà una reorganització de les tasques. Mentre Roger mantindrà urbanisme, mobilitat passarà al regidor Maria Martínez. D'altra banda, l'alcalde de Vítem, Josep Cugat, s'ocuparà d'una funció de nova creació, la del sector primari, i assumirà l'àrea de governació fins ara a mans de Joaquín del Pino, que se centrarà a l'àmbit dels esports per preparar els World Sport Games. Gràcies a una subvenció del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya, Rasquera podrà comptar amb un nou camí per accedir a les finques de més de 20 veïns i evitar així el pas per la carretera que va fins al Perelló i que es considera perillosa per les velocitats dels vehicles que hi circulen. En uns mesos, Rasquera comptarà amb un nou camí per accedir a més de 20 finques diferents. Es millorarà i s'arranjarà per tal que sigui una pista accessible per a vehicles, i això es farà amb una subvenció del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. La polèmica, però, ha estat servida durant molt de temps. Els veïns de les finques beneficiàries d'aquest camí van pagar al 2005 una quota fixa perquè s'arreglés, i el govern en aquell moment no ho va fer. Tots els veïns que passen per aquest camí, que tenim més finques per aquí, pues van pagar 180 euros de quota fixa, que era el compromís que vam adquirir en l'Ajuntament. No ho sé el que va passar, se van quedar endetrás. Això t'estic parlant de l'any 2004-2005.
I ara en la subvenció ja està, nosaltres hem vist una oportunitat molt bona per tal de poder pavimentar aquest camí, o sigui, si hi ha una actuació amb un doble rec asfàltic. Amb l'oportunitat a les mans, ara l'actual equip de govern ha decidit acollir-se a la subvenció. El camí donarà servei a més de 20 finques diferents i permetrà que els vehicles agrícoles no hagin de passar per la carretera que va de Rasquera al Perelló. En quant a tractors i vehicles agraris, pues, és important perquè la carretera del Perelló és un perill, és una carretera on hi ha molt trànsit de vehicles pesants, hi ha molt poc arsent i els tractors estan venuts, no hi ha arsent per amagat. El camí presenta un preocupant estat a dia d'avui. Per culpa de les pluges i d'altres elements del clima, s'ha anat desgastant el sòl i hi ha forats que perjudiquen les màquines i els tractors que hi passen. D'aquí uns mesos tot això tindrà una solució gràcies a aquesta subvenció que s'ha atorgat a Rasquera perquè el projecte complia molts punts de condició, com per exemple donar accés a explotacions ramaderes, a masies habitades o a més de 20 veïns d'explotacions agràries. I els parlem ara d'història, perquè Morella concentra en el 14 de febrer dos importants efemèrides. Per una part, es compleixen 140 anys des que el rei Alfons XII li va atorgar el títol de ciutat. I per altra, tal dia com avui, fa 345 anys que els morellans van decidir començar les festes sexenals. Enguany s'arriba a l'edició 54 d'aquestes celebracions, que van de 6 en 6 anys. Després de la curació dels malalts d'una epidèmia de pesta, gràcies a la Mare de Déu de Vallivana, els morellans decidien agrair a la patrona la salvació de la malaltia. I com podien fer-ho? Doncs oferint en honor seu unes festes extraordinàries amb multitud d'actes, retaules, misses i processons i també decorant i engalanant els carrers amb tapissos de papers elaborats artesanalment. La cantautora tortosina Montse Castellà no s'atura. Si fa pocs dies ha sigut protagonista del festival Barna Sants, ara està immersa en la gravació del que serà el seu nou disc. L'està enregistrant a un estudi situat als afores de Tortosa. El treball inclourà noves composicions d'una autora que no abaixa el grau de reivindicació a les seues lletres, sempre compromeses amb el territori i la societat. Paco Ibáñez, Eliseo Parra o Charango són només alguns dels noms que sonaran al nou disc de Montse Castellà. Aquests dies la cantautora tortosina ultima la masterització del seu quart àlbum que portarà per títol Punts de llibre. Serà un treball eclèctic tant a nivell musical com de continguts que es desmarca de la tònica dels seus anteriors discos, molt vinculats al paisatge i la gent de l'Ebre. En música trobarem reggae, fandango, candombe, rumba, balada o una cançó grega. I en continguts, segurament és el disc on menys parlo de paisatge i on més parlo de sentiments, d'emocions del dia a dia, de compromís, de coses quotidianes. El treball inclourà un doble disc amb temes propis, però també versions de cantants com Quico Pi de la Serra o Ovidi Montlló, a més de poemes musicats de Miquel Martí Pol i Zoraida Burgos. Les cançons, com és habitual en Montse Castellà, respiraran un aire de protesta. Jo personalment he estat i estic molt vinculada a causes diverses de país, socials, etc. Com la gent sap, des del riu fins al tren i el país, i per tant això no podia obviar-ho. El disc, produït per Paco Ibáñez i enregistrat per Aire Estudios de Tortosa, es presentarà el 24 de març a la Sala Luc de Gat de Barcelona en el marc del Festival Barna Sants, un concert amb banda en el qual hi participaran músics de l'Ebre com Josep Lanau, Javi Franc, Paco Prieto o Quique Pellicer. A finals de gener es celebra el Dia Mundial per la Pau i a Forcall, la Mata i Olocau, les tres poblacions que engloben el CRA, els ports, han pintat uns murals sota el lema Obrint el cor, trenquem barreres. Amb una iniciativa en conjunt amb l'Assemblea de Cooperació per la Pau, els alumnes d'aquestes escoles estan treballant la pau, el respecte i la tolerància. Diferents murals omplen els patis dels aularis del CRA Els Ports en defensa i en reivindicació de la pau. A la Mata, per exemple, els alumnes i professors s'han pintat a ells mateixos amb una pancarta que portarà el lema comú Obrin el cor, trenquem barreres, però que encara no està acabat. Una pràctica que ajuda els professors a treballar el funcionament d'una millor escola des d'una vessant més dinàmica. Pretenem una escola oberta, inclusiva a tots els xiquets. No només hem fet aquesta activitat, sinó que hem dut a terme un munt d'activitats al voltant de la pau, com per exemple la de veure una pel·lícula sobre assetjament escolar i bullying
en el tercer cicle. A Forcall i Olocau, tots els alumnes de les escoles han pintat els murals i han deixat empremta de les seues mans, tot acompanyat d'un gran arbre. Aquests dibuixos no han estat les úniques activitats, ja que ara, en plena celebració del Carnestoltes, també centraran en aquest tema. I a més, com ja heu vist, estem treballant estos dies el Carnestoltes. Farem una trobada el divendres a l'Aulari de la Mata, farem una cercavila i a més farem un fòrum teatre també en activitats sobre la pau. El CRA i els Ports commemoren any rere any el Dia de la Pau amb diferents activitats que s'allarguen durant els mesos de gener i de febrer. El grup municipal del PSC a Tortosa vol que la ciutat se sume als actes de commemoració del Dia Internacional de la Dona, que tindrà lloc el 8 de març. Per aquest motiu, avui ha presentat una iniciativa amb què reclama a l'Ajuntament que s'adherisca a la vaga laboral convocada per aquell dia pels sindicats majoritaris UGT i Comissions Obreres. L'aturada vol deixar sense activitat les administracions durant dues hores, coincidint amb la jornada reivindicativa com a mostra de repulsa de les discriminacions que pateix el col·lectiu femení en àmbits com el laboral, així com per condemnar la violència de gènere que continua esdevenint una lacra social. La Crida, a més, vol aconseguir la visualització de les dones més invisibilitzades, les mestresses de casa que treballen sense un sou ni drets laborals i que constitueixen el pilar de les famílies i la societat. Cal donar suport a la vaga laboral perquè les dones guanyen prop, com he dit, 6 punts menys que els homes, perquè la taxa d'atur femenina és, com he dit, 10 punts menys, 10 punts menor, i la taxa d'atur és 4 punts superior, perquè la bretxa salarial és 23%, perquè el treball temps parcial en les dones és un terç que en els homes, perquè el 67% de l'ocupació temporal a temps parcial es realitza per dones, perquè el 81,89% dels contractes indefinits a temps parcials són de dones, perquè hi ha càrrecs familiars, perquè quan hi ha càrrecs familiars disminueix la taxa d'ocupació de les dones enfront dels homes, que augmenta. Tanquem la roda de Santa Àgueda al Matarranya amb la celebració que va tenir lloc aquest passat cap de setmana a Queretes. Els actes estan organitzats per una junta totalment femenina i les activitats, tot i que són obertes a tot el poble, estan especialment orientades al públic femení. L'objectiu d'aquesta festa és gaudir d'uns dies de germanor i convivència. A Queretes, per Santa Àgueda, combinen actes festius amb d'altres més tradicionals. Dissabte van tindre lloc les activitats més disteses amb una rostida per sopar i a continuació ball amb un trio i un DJ. Diumenge és el dia més cerimonial amb els actes protocolaris. Anem a l'Ajuntament, que l'alcalde i els concejals me'n fan la imposició de les bandes, faig el prego i allà abans anem a missa. Beneixen les tetilles, que és el postre típic d'este dia, les tetilles de Santa Àgueda. Després fem baqueta i ja després anem a dinar a l'hotel i allí acabem la festa. La Junta de Santa Àgueda de Queretes es conforma cada dos anys i està formada per dones voluntàries que organitzen amb il·lusió este intens cap de setmana. Hem passat molt bé. La Junta preparant coses per a activitats, per a poder recaudar perres, per a no tindre que pujar la quota que se pague per al dia de la festa i poder donar pues, tota classe de servici per a que la gent de totes les edats s'ho ve. Després de l'entrega de la vara de comandament i del discurs de l'alcaldessa de Santa Àgueda, la comitiva va anar a missa, portant a beneir les tradicionals mamalletes que a Queretes s'acostumen a cobrir amb xocolata. Promoure el futbol sala entre els més joves i recaptar fons per participar al MIC 2018. Aquests van ser els objectius de la jornada de Patufets organitzada a Tortosa el cap de setmana passat i que va plegar més de mig centenar de xiquets amb ganes de practicar esport d'una manera divertida. No hi ha edat per jugar a futbol sala. Els més petits van gaudir d'una jornada on la pilota no va deixar de rodar. El motiu, la primera trobada de Patufets entre diversos clubs i col·legis del territori. El cadet A del Tortosa, organitzador de la trobada, participarà en el MIC 18 i va creure oportú organitzar aquest tipus de torneig per recaptar fons. A través de que la plantilla del cadet A competirem al MIC, esta propera Setmana Santa,
vam pensar de poder fer una trobada en aquesta categoria per tal també així de poder donar experiències noves a tots els xiquets que comencen ara a practicar el futbol. No m'esperava que vinguessin tantes famílies, la veritat sigui dita. Agrair-los des d'aquí que haguem pogut portar en un dissabte de descans com era avui, que no hi havia cap jornada de competició, que els haguem pogut portar aquí al pavelló. El resultat era el de menys, ja que un dels objectius era fomentar l'esport, el joc en equip i la companyonia. Pensem que són jornades molt positives, perquè ja que és molt difícil començar a competir en aquestes edats, per tot el tema que parlem, perquè són molt petits, estem parlant de xiquets d'entre 3, 4 i 5 anys, i bé, la veritat és que tenim en ment de poder-ho fer durant, si podria ser, final de temporada, i si no, preparar-ho per a l'any que ve. Després de la bona acollida d'aquesta trobada de patufets, des de l'equip i el club ja treballen per organitzar la següent, en la qual preveuen augmentar el nombre d'equips participants. L'Ajuntament de la Ràpita ha començat les obres de millora de la pista de patinatge, que inclouen el tancament perimetral de tot l'equipament i també la construcció de dos vestidors addicionals als dos existents. D'aquesta manera vol afavorir que els esportistes puguen practicar en millors condicions i també que puguen fer més competicions. L'actuació suposa la construcció del tancament del perímetre d'uns 110 metres quadrats amb una combinació de parets i grans finestrals per mantenir la bona lluminositat i aïllar el fred i el vent. El cost total de més de 270.000 euros inclou la instal·lació de plaques solars per contribuir a l'estalvi energètic en l'obtenció d'aigua calenta. Els treballs els han adjudicat a l'empresa Gilabert Miró i tenen un termini d'execució de 4 mesos. Es tracta d'una actuació inclosa en la millora d'equipaments esportius, com les fetes amb la coberta de la pista del camp de futbol, el camp de gespa Futbol 7 o el pavelló 2, que ja està en la recta final. L'equip de ciclisme Control Pack Badia Fontestat està a les portes d'iniciar una nova temporada. Abans, però, ha fet la presentació oficial de la seva plantilla àmpliament renovada, ja que dels 19 ciclistes que hi formen part, només 6 es mantenen de l'any passat. Destaca també l'edat amb 11 ciclistes sub-23. Una altra de les novetats és el canvi de director esportiu, càrrec que enguany ocuparà Pablo Comín. Aquests 19 ciclistes són els que conformen la renovada plantilla del Control Pack Badia Fontestat de la Sénia. Reduïda respecte a l'any anterior, però molt renovada, ja que només repeteixen 6 respecte a la temporada passada i, a més, s'ha fet una aposta per joves esportistes. 11 d'ells són sub-23 i provenen de Catalunya i la Comunitat Valenciana. L'any passat teníem extremenys, manxegos, d'allò andalusos, murcianos, etcètera, i ens portaven molt de handicap. Aquest any hem fet una aposta molt forta en el que hem apostat per gent jove, a excepció de Badia, que és un dels sponsors, que és una persona molt gran i que corre amb moltíssima il·lusió, el corredor més gran té 25 anys. O sigui, tenim un equip compost en un projecte de futur. Una altra de les grans novetats ha estat el canvi de director esportiu. Pablo Comins agafa el relleu de Rafa Casero i aquesta temporada disputaran un calendari molt renovat, d'acord amb les característiques de l'equip. Apostarem per la formació dels corredors en carreres com la Copa Espanya, un alt nivell dintre del panorama nacional, però també sortirem al panorama estranger, com per exemple carreres en França. Este cap de setmana ja anem a veure si podem participar i donar un bon feeling als corredors. El nou sponsor, Fontestat, s'uneix a Control Pack i Badia i tots tres donaran impuls a l'equip. S'han adquirit nous vehicles i equipació que assegura la continuïtat de l'equip per les properes 5 temporades. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquests han estat els titulars més importants del dimecres 14 de febrer. Que tinguin una molt bona nit.